L'estudi mallorquí de Lumen Lab ha estat triat enguany per produir el vídeo mapping de les festes de la Mercè de Barcelona. El resultat és Brossa a Capell A i commemora els 100 anys del naixement del poeta Joan Brossa. Des del divendres, llums, imatges i animacions han omplert la façana de l'Ajuntament. Les projeccions continuaran a nit i acabaran demà. Una visió contemporània de l'univers Brossa des dels ulls de creadors mallorquins.